El sol es posava sobre les terres que un dia havien sigut seues. Alasrac, amb la mirada perduda en l'horitzó, sentia el pes de l'exili com una espasa clavada al cor. Granada l'acollia, però la seua ànima romania entre les muntanyes i els barrancs de la seua terra. Els records de la guerra, dels pactes trencats i dels companys caiguts li cremaven dins. No era un home vençut, sinó un lleó obligat a esperar el moment de rugir de nou. Perquè un guerrer pot ser desterrat, però mai oblidat. En l'any 1276, les tensions entre els mudèjars i la corona d'Aragó havien arribat al seu punt més altitud. La població musulmana, oprimida pels tributs abusius i els atacs constants dels cristians, vivia en un estat de desesperació. Ja no podien suportar més aquella injustícia. En la cort de Granada, un missatger va arribar a les estances de l'Alasrac. Els seus ulls reflectien la urgència del moment, la súplica d'un poble que necessitava el seu líder. Alasrac va romandre en silenci, però el seu esperit ja havia pres la decisió abans que les paraules acabaren de pronunciar-se. Granada havia sigut un refugi, però mai la seua llar. La seua llar estava entre les muntanyes, entre els barrancs que coneixia des de la infància, allà on encara resistia l'esperança. Amb un últim alè d'exili, es va alçar. Els seus ulls brillaven amb la força d'un guerrer que sap que la batalla final s'acosta. Torna a casa, i torna per lluitar. El dia va amanèixer amb un sol roig, com si el cel presagiara la batalla que s'acostava. Al pati de l'Alhambra, l'exèrcit esperava en un silenci solemne. 250 guerrers benimerins, forjats en la guerra, amb les mans fermes sobre les empunyadures de les seues espases i les mirades clavades en el seu líder. Alasrac els observava amb orgull. No eren només soldats, eren germans de sang, homes que havien deixat arrere la por, que sabien que marxaven cap a la glòria o la mort. Va inspirar profundament. L'aire de Granada era càlid, però el seu cor ja galopava cap al nord, cap a les muntanyes i els valls de la seua infantesa, on el seu poble clamava per justícia. Granada ens ha donat refugi, però no és la nostra llar. La nostra llar està allà on els nostres avantpassats van lluitar, allà on la nostra gent clama justícia. Ui, el vent de la nostra terra ens crida i nosaltres no ignorarem la seua veu. Els nostres germans ploren sota el jugo de la corona d'Aragó. Els nostres fills creixen entre la por i la misèria. No podem permetre que ens arrenquen la nostra història, que esborren el nostre nom de les muntanyes i dels rius que ens van veure nàixer. No sé si tots tornarem, però sí sé una cosa. Mentre lluitem junts som invencibles, perquè no lluitem per riquesa ni per glòria. Lluitem per la nostra dignitat, per la nostra terra, per l'honor dels qui van vindre abans i dels qui vindran després. Ui, no lluitarem només per les nostres vides, lluitarem per tot allò que ens volen arrabassar. Volen esborrar el nostre nom, destruir les nostres llars, sotmetre els nostres fills. Però nosaltres no som esclaus, som fills de les muntanyes, hereus d'una terra lliure. Si hem de caure, que siga amb les nostres espases en alt. Si hem de morir, que siga amb el nom de la nostra terra als llavis, perquè mentre un sol de nosaltres respira, la nostra història viurà. Al seu cap, ui, són guerrers que tornen a casa. El clam dels guerrers va ressonar en els murs de l'Alhambra, fent tremolar fins i tot les pedres més antigues. I així, amb pas decidit, van travessar la porta de la justícia, deixant arrere el refugi de l'exili i marxant cap al destí que els esperava. L'aire era dens, carregat amb la solemnitat d'un moment que marcaria la història. Alasrac es va situar al capdavant de la columna. La seua mirada es va perdre per un instant en l'horitzó, on s'estenia el camí que els portaria de nou a la terra que una vegada els havia pertangut. El sol es fonia en l'horitzó mentre l'exèrcit deixava enrere Granada. Les torres de l'Alhambra, imponents i majestuoses,
s'esveien a poc entre la pols del camí. Ja no hi havia tornada enrere. L'exili havia acabat. Ara només quedava l'honor i el destí. Els cavalls avançaven amb pas ferm per sendes sinuoses, travessant valls i serralades, travessant rius que baixaven freds des de la muntanya. La terra canviava a mesura que s'acostaven al nord. Els camps es feien més aspres, l'aire més tens. Els pobles que trobaven en el seu pas s'amagaven darrere de portes tancades, amb ulls que espien des de les finestres. Sabien qui era aquell home que cavalcava al capdavant. Sabien què significava el seu retorn. Els vigies mantenien la mirada fixa en l'horitzó. La llum de l'alba perfilava una immensa polseguera que s'alçava en la distància, anunciant l'arribada d'un exèrcit poderós. El ressò dels tambors s'expandia com un tro llunyà. La terra tremolava sota el pas de centenars de ginets i guerrers. Les banderes onejaven al vent, portant amb elles un nom que mai havia sigut oblidat. Al-Azraq havia tornat. Les nits eren fredes i silencioses. El foc de les fogueres projectava ombres ballant en les roques. Els guerrers menjaven en silenci, cadascú immers en els seus pensaments. Algunes mirades es perdien en el cel estrellat, recordant els rostres que havien deixat enrere. Altres afilaven les seues espases, preparant-se per a l'encontre inevitable. Els murmuris eren pocs, però tots compartien la mateixa convicció. La batalla era justa, la causa era noble. Amb cada jornada, el camí es feia més pesat, no pel cansament, sinó pel pes de la història que carregaven sobre les espatlles. Les muntanyes que ara creuaven havien sigut testimonis d'antigues conquestes i derrotes, d'esperances trencades i promeses fetes en veu baixa. Primera ara, aquells mateixos senders veien el retorn d'un fill desterrat que venia a reclamar el que li pertanyia. Sense perdre temps, dos genets partiren a tota velocitat cap a Xàtiva. La notícia havia d'arribar al rei abans que fora massa tard. Davant el rei Jaume I, anunciaren la temuda notícia. Al-Azraq ha tornat. Avança amb el seu exèrcit cap al coll. El rei es va alçar immediatament, el rostre tens. Coneixia el perill que representava aquell caudillo musulmà. No podia permetre que les seues terres caigueren en mans enemigues. Envieu 40 cavallers al coll. Va ordenar amb veu ferma. Han de reforçar les defenses i preparar-se per a l'assalt. A Xàtiva, els cavallers es prepararen amb rapidesa. Les espases foren afilades, els escuts fermament ajustats, les muntures llestes per al viatge. Sense cap queixa, mentaren i partiren, el trotar dels seus cavalls retronant contra la terra seca. No hi havia temps per al cansament ni per a la por. Mentre l'alba trencava l'horitzó amb tons d'or i roig, els cavallers de Jaume I marxaven amb pas ferm cap a les terres del coll. El ressò dels cascs sobre la senda de pedra marcava el ritme d'una jornada decisiva. Amb els estendards onejant al vent i els rostres seriosos com el ferro de les seues llances, sabien que la guerra s'acostava. 40 cavallers havien sigut enviats des de Xàtiva, homes escollits pel seu coratge i lleialtat, i ara se'ls unien reforços destinats a protegir també la vila de Cocentaina, per temor que l'atac dels sarraïns no fora exclusivament contra el coll. Les tropes de l'Azraq travessaven els camins polsosos amb pas ferm. L'exèrcit creixia a mesura que avançava pel territori. En el terme de Xixona, guerrers vinguts de Cocentaina i d'altres llocs de la muntanya s'uniren a la causa. Homes que coneixien la terra, que havien sofert l'opressió i que estaven disposats a lluitar per recuperar el que un dia els pertanyia. Les tropes de l'Azraq avançaven amb pas implacable, com una ombra antiga que despertava del silenci dels segles. Cavalcaven com si la mateixa història els empenyera. Darrere d'ells quedava Granada, la memòria de l'exili, la veu d'una terra que els cridava amb set de justícia. Davant, les muralles del coll s'alçaven com un desafiament. Alta, forta, però no invencible.
L'exèrcit de l'Azraq havia muntat el seu campament en la canal. El soroll de les eines, el crit dels comandants i el galop dels cavalls omplien l'aire d'una tensió solemne. Cada moviment estava carregat de significat. No hi havia marge per a l'error. L'Azraq es trobava al centre del campament, envoltat pels seus generals i oficials de confiança. Aquestes terres han sigut nostres durant generacions. Els nostres avantpassats les treballaren, lluitaren i moriren per elles. Ui, nosaltres decidirem el seu destí. Jo marxaré amb 50 genets. Al trencar de l'alba, cavalcarem cap a les muralles d'Alcoi. Quan arribem, descarregarem les nostres fletxes sobre els cristians i, després, farem mitja volta. Els cristians impacients eixiran darrere de nosaltres, cegats per la ràbia, convençuts que fugen enemics derrotats. Vosaltres, la resta de la tropa, romandreu amagats ací, a l'entrada del barranc. Mantingueu-vos en silenci, amb els arcs tensats i les fletxes llestes. Quan els cristians ens perseguisquen i arriben a la canal, els atraparem entre les nostres fletxes i les nostres espases. Esto os pido sumiso. En la empresa en que estamos, nos deis vuestra asistencia para hollar y rendir al alcodiano. De valiente y guerrero se jacta muy ufano, pero necio, no piensa que el famoso Al-Azraq es su contrario. Será su resistencia un valor muy incauto, una osadía imprudente, un esfuerzo falaz y temerario. Llorarán cuanto antes sus hierros arrojados, arrastrando cadenas bajo el yugo y poder mahometano. Serán a nuestras plantas vencidos y humillados, alfombras de honor nuestro, a pesar de su orgullo necio e insano. Los héroes musulmanes en su valor fiados, impacientes esperan el momento feliz de dar asalto. Difíciles empresas vencen a cada paso, y esta pequeña villa habría de servirles de embarazo. No así lo conceptúo. Antes creo que tanto tardarán en rendirse cuanto tarden en vernos acampados. A l'alba del 5 de maig de 1276, quan els primers raigs de sol, les tropes de l'Azraq es posaren en moviment. Els tambors sonaren des de la canal com un batec antic i poderós, anunciant que el moment havia arribat. ¡Oh, soldados míos! ¡Alarma! ¡Alarma! Y sientan los cristianos el cruel estrago, los agudos filos de vuestras impertérritas cuchillas. ¡Viva l'Azraq! ¡Tomemos el castillo! L'Azraq, amb la mirada ferma i l'ànima plena de records i dolor, donà l'ordre que havia esperat durant anys: atacar. Els arquers van tensar les cordes i, amb una ràfaga fosca, milers de fletxes volaren cap a les muralles d'Alcoi. El soroll del metall contra la pedra i els crits de dolor trencaren la quietud del matí. Els genets van cavalcar fins a les portes, fingint un atac frontal. Els alcoians, reunits dins l'església en la quietud d'aquell matí, no sospitaven que la guerra ja havia arribat a les seues portes. Estaven congregats en oració, demanant protecció i pau, quan de sobte un crit ressonà pels carrers empedrats: a les armes, a les muralles. Les campanes de l'església començaren a repicar amb urgència, trencant el silenci sagrat com si el cel mateix clamara alarma. Alcoians, per Sant Jordi i Aragó, a defensar la fe de Jesucrist! Quan estigueren prou a prop, els arquers alçaren els arcs en moviments sincrònics, i el cel es va omplir de fletxes com un núvol negre que ocultava el sol. Les primeres sagetes caigueren sobre les muralles d'Alcoi, colpejant fusta, pedra i carn. Un crit de dolor va trencar el silenci. Enmig del caos del combat, amb el cel enfosquit per les fletxes i els crits trencant l'aire com trons de tempesta, una sageta cristiana, llançada des de dalt de les muralles amb mà decidida i ull ferm, va travessar l'espai com si el destí mateix la guiara.
i es clava a l'esquena de l'Azrak. El seu cos s'inclinà lleument sobre la sella. Va caure. Els seus generals corregueren immediatament cap a ell. La sang li regalimava pels costats. El portaren a través de l'estret camí que duia al barranc. Amb la ràbia cega d'una victòria aparent, els cavallers cristians cavalcaren amb fúria dins el barranc. El soroll de les ferradures ressonava entre les parets rocosos, multiplicant-se com un eco de guerra. Els seus ulls sols veien la pols de la retirada sarraïda, la il·lusió d'una fugida desordenada. Però era un engany. Un crit sec va trencar l'aire. Ara! Una pluja de fletxes negres caigué del cel. Com un riu de mort, els projectils es clavaren en la carn i l'acer, traspassant les cotes de malla, encertant els genets a l'esquena, al coll, al pit. Els crits de dolor ompliren el barranc. El caos es va apoderar de les tropes cristianes. Quan el fum de la batalla es dissipà, quasi tots els cavallers cristians jacien morts sobre la terra banyada en sang. Els pocs supervivents, ferits i sense forces, foren envoltats per les tropes de l'Azrak. Captureu-los vius. Seran la moneda del nostre rescat. Amb els ulls tèrbols pel dolor, l'Azrak murmurà les seues últimes paraules, paraules que el vent de la muntanya es van dur, com un secret sagrat. I allí, al peu del barranc, envoltat pels seus homes, va exhalar l'últim alè. Va morir com els hereus. L'Azrak, fill de la muntanya, de les valls i dels barrancs, va tornar a la terra que mai no va deixar. El silenci li canta com un tambor llunyà i constant. El vent ressona el seu nom per les serres i els camins, com si la terra mateixa no volguera oblidar el seu crit. Segons conta la tradició, quan tot semblava perdut per als valents defensors del coll, i les espases cristianes ja no podien més davant la força de la mitja lluna, una llum celestial va trencar l'alba de la desesperança. De sobte, sobre un corcel blanc com la neu, va aparèixer un cavaller radiant, amb una creu en el pit que brillava com el sol del matí. Amb cada colp de les seues fletxes, els enemics que assetjaven la vila queien, i un crit d'esperança ressonava entre els alcoians. Els sarracens, astorats, el van identificar com Balí, un sant guerrer vingut dels cels. Però per als cristians no hi havia dubte. Aquell era Sant Jordi, el protector dels innocents, el defensor de la fe. Des d'aquell dia gloriós, el poble d'Alcoi va alçar el seu nom com a patró, i per commemorar aquell miracle nasqueren les festes de moros i cristians, que fins hui omplin de goig, pólvora i memòria els carrers de la ciutat. es fa gran, a l'Azrak el caudillo de la terra, un nom que el temps no oblidarà. Amb la seva espasa batalla a l'aire, els enemics temien el seu caminar, però un coratge ferotge creixia, un home que mai no es va rendir. A l'Azrak el caudillo, fill del vent, en la guerra resplendent, el teu nom brilla en la foscor, però la teva ànima ara es fon en l'horitzó. A l'Azrak força infinita, el teu esperit sobreviu a la batalla infinita. Lluitant fins al final, en l'últim crit, el teu nom resta etern, com un llum que mai s'apaga.
sense por alça al davant. En els seus ulls blaus la llum de l'esperança. Amb cada pas el sol tremolava. Les flames consumeixen el cel. El seu cos s'estabilita però el cor batega fort. Tots a les muntanyes però en el teu nom. El vent canta i el sol mai s'amaga. A l'asa que el caudillo, fill del vent, a la guerra resplendent. El teu nom brilla en la foscor, la teva ànima ara es fon amb l'horitzó. A l'asa força infinita, el teu esperit sobreviu a la batalla infinita. Lluitant fins al final, en l'últim crit, el teu nom resta etern, com un llum que mai s'apaga. Qui plorarà pel fill del vent? El seu esperit vol entre les muntanyes. La seva essència és la tempesta. Les estrelles porten la seua ànima al cel. A l'estrac l'últim alè, les teves ales són l'ombra de la història. Fins a l'últim crit, fins a l'últim batallar, et recordarem i el teu nom mai morirà. Eres el ressò en l'eternitat. Ets la força d'un poble, la teva llegenda és eterna.